família! Benvinguts un dia més al canal. Avui és el dia 7 de desembre, o sigui que fa una setmana que estem fent el Vlogmas, així un vídeo cada dia, pam, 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 pam. I avui toca... Avui toca fer una mica de revisió. I valoració del canal i de tot en general. Sí, senyor. Doncs pel Vlogmas... Sí. Teníem una programació feta, sí, que hem hagut de fer canvis així, una mica rotllo puzzle, perquè la vida és la vida i a vegades passen coses. En mudura. I en les coses passen vides. Llavors hem tingut que fer una mica de reestructuració, però no ha anat... No ha anat malament. Ho fem bé, anem una mica així, bueno, així. Clar, és així, que... Clar. De feina. Però vam dir, va, anem a fer-ho aquest any de vídeos un dia de l'1 al 24. Sí. Anem a posar-nos-hi. A veure si ho aconseguim. I és la primera vegada que ho fem i, sí, escolta, oiga senyora, per a ser el primer dia, tampoc està tan... Ai, el primer dia, la primera vez, tampoc està tan mal, eh? Tampoc està tan malament, no, no, anem més o menys a ritme. Hi ha alguna vegada que ens... Bueno, és que clar, depèn, perquè a vegades hi ha imprevistos. Hi ha imprevistos a la vida i s'ha de fer el que s'ha de fer. I ja està. Dit això... Continuem. Continuem. Resulta que aquest any el calendari d'Advent l'hem fet una mica diferent. Per què? Perquè resulta que la idea original del calendari, que era que anàvem uns globets i una xutxa cada dia, clar... Que ens ho havia d'enviar el Papa Noel. Sí, que això ens ho envia el Papa Noel. El que passa que el Papa Noel ens va trucar des de Lapònia, Finlàndia, i ens va dir, a veure, reines meves, que vosaltres obriu una finestra per classe i no feu classes particulars. Que hi ha grups de 6, de 7, de 10... I clar, jo no puc posar això aquí amb tanta xutxeria perquè vosaltres i el calendari us caurà pel barret a la primera de canvi, perquè allò passarà molt. Aleshores, el Papa Noel ens ha enviat una idea superxulíssima. Explica, explica. Vam fer, o sigui, bueno, vam fer. El Papa Noel ens va enviar, sí, tot de material per poder fer un calendari nosaltres. I llavors ell ens va escriure i ens va dir, no us preocupeu que vosaltres feu això i jo després... us soluciona el problema aquest que teniu i ja veuràs que xulo serà. Que vengo yo con mi magia. Total, que ha vingut amb un cofre màgic, d'acord? I en aquest cofre, què passa? Que ells quan obren la finestreta hi ha una prova, si fan bé aquesta prova, les xutxes apareixen cada dia en el cofre. I així no tenim un porró de xutxes purulant per aquí des del dia 1 i no s'escau el calendari per barret. I si ho fan malament, no hi ha xutxes. No hi ha xutxes, per això també està molt bé. Però de moment els dies que ho fem, doncs home, bé, tothom ho han fet molt bé. Aleshores, què passa? Que jo això ho vaig penjant a Instagram. Sí. Com que nosaltres no tenim classe tots els dies, a més, cap de setmana, ara el dia 7 que és, hi ha classe, però el dia 6 no, demà no hi ha classe, i així, llavors doncs, els vídeos a Instagram no van penjats en l'ordre que toca perquè no es pot. Perquè és la vida. Perquè és la vida, vale? La vida. Estaran tots 24. Sí. Amb ordre sí. El dia que toca no. No, el ja dia està. Que surtin. El dia que surt. Sí, però estan com a reel, eh, que sí? Sí, perquè o sigui... poseu en el muro, en el feed, i els anireu veient. Sí, o sigui que papes dels vostres fills i filles, que sapigueu que estarà tot en el riu i vosaltres podeu anar un dia per un altre i veure el dia que surt el vostre fill, filla, nen, net i d'allò, i ja ho veieu. I veure'ls tots els altres, que ho fan molt bé. Que ho fan molt bé, també. Que ho fa molt bé. Aleshores, del tema... Aquí tenim... tenim penjat, no tenim penjat. No hem penjat res. Hem posat les manualitats. Les manualitats, les galetes no, perquè les tenim a casa. Ah, sí. I les galetes, he pensat després, sí, ai, podíem haver portat unes quantes i així, però estan a casa. Estan... Sí. Manualitats que hem fet. Hem fet aquests quadres, que és el vídeo d'ahir, sí, aquests quadres supermolones, com a idea de Nadal. Vam fer amb els papers aquests del Mistletoes i les pegatines del Mistletoes... Mittens and Mistletoe. Aquest superàlbum de fotos, que també podeu anar, sí, a veure. I després vam fer una ressenya, que sempre que obro això, cau. Bueno, és igual, deixa-ho. El plastiquet, ja el posarem després. Una ressenya de la paleta aquesta, sí, amb el maquillatge i tot això, que ara, quan tinguem una miqueta més de temps, aquesta setmana, farem uns vídeos així curtets, que els penjarem als shorts, els shorts i als reels. Sí. O només uns als reels, sí, i els altres als shorts. Ja veurem, sí, perquè això estamos en ello. Un cop fet tot el maquillatge, he vist que algunes de les sombres sí que desprenen una mica, o sigui que està bé si podeu conservar el plastiquet protector, si és que l'agafeu, està molt bé per noies jovenetes, i així, és com de ninos. I després, una coseta jo et volia dir, les brotxes, que estan molt bé
Però jo el que veig és que per coses precises no. Bueno, perquè faria falta una col·lecció amb... Ja. Yeah. Amb moltes brotxes, però bueno, per fer un regal que dius, mira, no sé què fer, ai que guai, ai que d'això, doncs, sí. Oiga, ni tan mal senyora, ni tan no. mal. Condeix molt i a més és molt juvenil, és molt desenfadat, està molt bé, no és la típica cosa rosa així d'allò, i superbé. Després, jo volia dir una cosa què? També d'això, que jo he vist ahir fent-ho, que has de sí. ser una mica gran, per fer aquesta manualitat. O sigui, és un regal que podeu fer nens i nenes a partir potser de 8-9 anys, sí. perquè això és laboriós i és... A veure, encara que no sàpiga... Pintar... Exacte. Fer el calco és difícil, sí. però amb els petits podeu fer versió, amb els nens de 8 cap a baix... podeu fer altres versions, sí. que agafes i fas una estrella de Nadal, que el papa o la mama... ho dibuixa, calcant o sense calcar, que sigui sí. un dibuix més no tan detallat, exacte. Que sigui més simple, i el petit ho pinta. Sí, jo crec que al web de Sortir amb Nens també, que dèiem, hi ha versions de dibuixos de Nadal una mica més... Més senzill, això ho adapteu a l'edat del nen que sí. tingueu. En ja canvi, està. Això que és corta i pega, bàsicament, això és super senzill. Sí, els papes poden fer la part aquesta més complicada, sí. que també estarà penjat al Reels, i els petits poden anar enganxant... els petits poden anar enganxant les coses aquestes i els que això de 8, 9, 10, 11, 12 anys poden fer-ho ells perfectament amb ajuda. O sigui, com més grans, menys ajuda, i com més petits, doncs, evidentment... Sí, i més detall, també, perquè nosaltres vam fer una versió simple a la mà de tothom, però li pots posar més detall. Sí, aquí després pots agafar i dibuixar i posar cosetes i fer sanefes. I, querida papà, querida mamà, estimat pare, estimada mare... No sé, perquè... Sí, si no renyen, Sí, si no em renyen, tu... Their mom, their pop... Sí, daddy. Their mom. Their mom. Daddy. Saps? O sigui, aquí cadascú amb l'idioma sí. que li surti d'allà. I ja està, no? Jo crec sí. que no ens hem deixat res més, que no? No, així. Perquè primer va ser la presentació la... i sí, les galetes, que bueno, sí. que estan molt bones, ja t'ho dic ara. Sí. Vale. Nosaltres sí. després de sopar, sí. bueno, doncs pues mira, una més, com que no són molt dolces, bueno, són molt de sals, no són dolces, que són així, sí. un gust més picantet. Sí que és raro el sabor al principi. Però bueno. Estan boníssimes. De tota manera, està molt bé per la quantitat perquè t'adona per regalar-ne, perquè realment per sí, pots fer bossetes. Sí, pots fer bossetes i regalar-les, que sempre queda molt bé. Ah, i ens han deixat la ressenya de la pel·lícula de Ja de deia jo que faltava algo que ens estàvem deixant. La ressenya de la pel·li de Pesadilla. És veritat, sí. Que, bueno, que això, que us podeu veure el vídeo també, que mola molt, sí. és superxula, i ja per això, amb els nens de 8, 9, 10 anys... Bueno, és... 8 potser encara, 9, 10, 11, està... És molt xula, que la mireu aquest cap de setmana, agafeu-nos cas, que està molt bé. Això. A més, amb els ninots de pastellina, que jo no ho sabia, però... Però si es veu que, són, que, no, es dibuix, sé, que no és dibuix. No es... es veu que no és dibuix. Ja, jo veia, dic, ostres, quina... No sé, em crida molt l'atenció. Mira, noia, és... que no... Que no rige. No rige. Doncs ara sí, ara ja no ens hem deixat res. I aquest és el nostre resum de la setmana. La setmana següent farem l'altre resum. I no us oblideu, abans de marxar, de donar-li like, de subscriure-us al canal, de donar-li a la campaneta i, a més, si voleu ajudar aquest canal a que funcioni, podeu fer-li un clap a clapclap.com.cat, si no m'equivoco, perquè doncs... sempre la galio. Sí. Jo diria que és .cat. Ara aquí ho posarem ben posat, d'acord? Adeu! Adeu!